no? I avui alguns que feia molt de temps que no coincidíem i aquest moment de la salutació ens allarga més del previst, però intentem ser puntuals, que a tothom ens consta que portem agendes molt complicades i a més que avui tenim molta feina i molt interessant per davant. En primer lloc, deixeu-me que comenci disculpant a l'alcalde. Avui tenia previst acompanyar-nos al Consell Econòmic i Social. Un imprevist d'última hora li ha fet saltar l'agenda pels aires, la del matí, i per tant, malauradament, no ens podrà acompanyar. En tot cas, sí que m'ha demanat que en nom seu agraeixi la feina que es fa des del Consell, que avui veurem concretada amb la presentació d'aquesta memòria d'activitats, però que va molt més enllà. Hem tingut un Consell molt actiu, que ha fet molt bona feina, que té engegat un pla de treball molt ambiciós, que ha recuperat embranzida, i crec que és important també començar donant les gràcies als equips que han fet això possible, encapçalats pel seu president, però també la secretària general, la Maria Nogués, i tots els membres, cadascú des de l'àmbit amb el que ha pogut treballar. Comparteixo algunes de les reflexions que l'alcalde us volia fer amb aquesta entrada i que com a govern de la ciutat creiem que era important fer. Avui faré diferents barrets, ara faig la part institucional, després faig de vice amb el paper que em toqui, però... Començar dient alguna cosa que la memòria després explicarà i que és evident que estem en un moment que des del punt de vista econòmic la ciutat està en un moment bo, en un moment de creixement, en un moment en què creixem en població. Hem superat el 1.700.000 persones empadronades per primer cop des de l'any 91. Estem creixent en generació de riquesa. El PIB l'any passat va pujar un 9,6, superant per primera vegada el llistó dels 100.000 milions, una fita històrica i un element que entenem que ens ha d'ajudar, aquest creixement, a tenir millors polítiques redistributives i a ajudar-nos a la lluita contra les desigualtats. Més important encara, creix l'ocupació i creix la renda disponibles a les llars. Hem assolit la xifra d'1.200.000 persones afiliades a la Seguretat Social i la renda disponible de les llars ha crescut amb un 12,2. Aquesta és una de les dades que celebrem. Insisteixo, perquè una ciutat que creix ens ha d'ajudar a ser una ciutat que redistribueix més i millor i que, per tant, lluita contra les seves desigualtats. També destacar que el nombre de persones ateses als centres de serveis socials té una lleugera reducció respecte als anys anteriors, tot i que som conscients que el nivell de risc de pobresa segueix sent massa elevat i per això disposem any rere any del compromís amb els pressupostos que aposten per unes polítiques socials sempre més fortes. Com deia, crec que en moment de desigualtats calen serveis públics més i millors. Estem incrementant els recursos de serveis socials. La partida pressupostària ha pujat un 11,8, és ja la principal partida del pressupost, la de les polítiques socials, però que també es treballa conjuntament amb la resta de les administracions, que treballem amb el foment de l'ocupació de qualitat i de la inclusió social, amb programes com el Crea Feina o amb el Pla d'Ocupació Juvenil que presentàvem en aquesta mateixa sala fa unes setmanes, o l'ampliació del Pla de Barris amb 300 milions d'euros en 27 barris dels 7 districtes per continuar revertint les desigualtats entre barris i fomentant l'equitat. I a més apostant per l'educació i apostant per la formació al llarg de la vida, que considerem que són elements també que ens ajuden a acabar amb les desigualtats. Tot això no serà suficient si no resolem el principal problema social i econòmic de la ciutat, del país i m'atreviria a dir d'Europa, que és el tema de l'habitatge. L'accés a l'habitatge és avui una de les principals fonts de desigualtat i alhora una de les fonts principals a la que les famílies dediquen els seus recursos, al lloguer o a la compra, i en molts casos una de les qüestions econòmiques que pot fer que les famílies es situïn en situacions del llindar de pobresa. Per això, ja fa un any vam fixar l'habitatge com a prioritat d'aquest govern i en aquest moment s'està desplegant el que hem anomenat el Pla Viure. Aquest Pla Viure, el que fa l'Ajuntament és, malgrat no tenir competències en habitatge, com tampoc les tenim en treball, però ja sabeu que ens hi posem a totes, és apostar per la promoció de l'habitatge. Tenim 5.000 habitatges en construcció a la ciutat i hem estat posant el sòl a disposició dels operadors perquè puguin fer habitatge assequible. És veritat que la competència no és nostra, però els solars en molta part sí que són municipals i això ens permet fer aquesta política de solars. Hem ofert solars de la Generalitat, que té el compromís de construir fins a 1.700 pisos i s'ha signat un acord en els darrers mesos amb el Consorci de la Zona Franca que ens ha de permetre construir a vora dels 2.000 pisos protegits i en farem més. El problema de l'habitatge no té una única solució
Hem d'analitzar les causes, hem d'atacar les desigualtats, hem de regular més i millor, com estem fent, i aquí també l'aposta del govern per l'eliminació dels 10.000 habitatges turístics que estan ocupant pisos a la ciutat per convertir-los també, per tornar-los la funció social que ha de tenir aquest habitatge. Per tant, des de la construcció de més pisos, els solars, la col·laboració públic-privada, intentarem augmentar l'oferta, que és un dels elements que ens ha d'ajudar a treballar amb la solució del tema de l'habitatge. No podem fer sols com a ciutat, és evident, ho deia abans, que és un problema que va més enllà i que s'ha de fer a nivell metropolità i s'ha de treballar conjuntament amb tots els operadors i tots els ajuntaments del nostre entorn i també amb el nou govern de la Generalitat. Celebrar l'anunci que va fer ahir el president de la Generalitat, en Salvador Illa, de la construcció d'habitatges arreu del país. Ho celebrem perquè això també traurà pressió en aquesta àrea metropolitana i a la ciutat de Barcelona. A més, hem de treballar amb com cosim aquests barris que creixen. I aquí em poso una altra barreta. El de regidora del districte de Sants-Montjuïc tenim un barri com el de la Marina del Prat Vermell que concentra tots aquests elements de creixement, de creació, de cohesió de barri, que també estem treballant a través del Pla de Barris i altres per cosir amb un barri que ja existeix, que és la Marina del Port, amb aquest nou barri que està creixent cada vegada més, que és el de la Marina del Prat Vermell. Com dic, hem d'aprofitar les oportunitats per fer més habitatge. També poden venir d'Europa, no només amb la regulació, i aquí les ciutats europees s'estan creant aliances per intentar ajudar perquè hi hagin regulacions que donin més eines a nivell europeu també a les ciutats, tant amb el control del turisme i dels habitatges d'ús turístic, com amb la promoció també, per què no, la possibilitat que hi hagin línies de treball directes de les institucions europees amb les ciutats també en matèria d'habitatge. L'alcalde aquesta setmana estava a Roma i compartia amb el seu alcalde la preocupació que, com deia, va més enllà de la nostra ciutat. Totes les grans ciutats tenen aquesta pressió en tema d'habitatge i hi ha aquest compromís mutu amb altres alcaldes també de l'entorn d'Eurocities en treballar la petició i la pressió des de lo local per la millora de l'habitatge. Jo sé que l'alcalde volia acabar amb un agraïment personal i em consta que el farà, tot i no estar aquí, però com deia jo abans, tot això que hem fet, aquesta memòria que ara podrem conèixer i tots aquests informes que hem anat fent i el fet que tots vosaltres estigueu aquí té molt a veure amb la persona del Cesc Castellana. Amb el dia d'avui tindrem més d'una ocasió d'agrair-li, però en nom de l'alcalde, gràcies per acceptar sortir del sofà en un moment determinat quan li vam demanar que fes un pas endavant i ens ajudés a tirar endavant un projecte en el que creiem, que és el Consell Econòmic i Social i la Concertació, i per tant, bona sort i encerts amb l'etapa que començarà, tot i que no li deixarem que marxi molt lluny. Sabem que el seu compromís amb lo públic estarà allà on estigui i per tant serà aliat allà on estigui en un futur. Així que gràcies, Cesc, i et dono la paraula per continuar amb l'ordre del dia.